Vox també va fer acte de campanya ahir per les eleccions municipals. Va anunciar propostes en matèria de seguretat. Instaurarem, en el moment que arribem nosaltres a l'Ajuntament, doncs un sistema de videovigilància per drons. Són uns robots que vigilaran, i és un sistema que s'ha ja implantat en algunes ciutats d'Espanya, inclús de la resta d'Europa, i que creiem que és molt eficaç. Per altra banda, doncs una altra de les coses que farem és que les persones que siguin susceptibles d'assetjament, doncs els posarem una pulsareta amb la qual puguin apretar un botó i en aquell mateix moment doncs la policia es posi en contacte amb ells i puguin doncs anar a protegir-les. No?